Benvingut de nou, Marià, i a veure quin és el vi que ens recomanes per acompanyar aquest hummus de cibronets. Bé, mira, avui el que hem portat ha sigut el mascontal, una miqueta també, ja no només per lligar-ho gastronòmicament, sinó també des del punt de vista cultural, no? Hem buscat una bodega que fes més o menys antiga, que està datada del 1900, vull dir, no fa molts segles, però en té un, no? I llavors també està fet d'una varietat que és el Merlot, i és un vi molt mediterrani, que també jo crec que pot lligar amb el tema de l'hummus que ens comentava abans del nostre xef d'avui. I, bueno, bàsicament el que ens despertarà aquest vi seran moltes notes, molta fruita molt fresca, però molt fresca, maduixa, quasi tocant a piruleta, és un vi molt llaminer. Sí, és un vi molt llaminer, la veritat és que hi passa molt bé, fresquet, passa molt bé, i creiem que, bueno, amb l'hummus que ens ha fet avui, amb el tomàquet, amb una miqueta aquesta gran varietat de diferents productes i de més, creiem que pot arribar a lligar bastant bé. La Merlot també té un punt que és herbaci, un punt herbaci, que creiem que també, bueno, ja et dic, una miqueta aquest batibull de productes i de més, una miqueta aconseguim l'equilibri, i bueno, espero que... També és un producte d'agricultura ecològica, això també és interessant de dir. És important, no? També, interessant. Que la quantitat de sulfits que porten estan controlats, són menors els que no són d'agricultura ecològica. I ja per aquí sé que algú que ja l'ha provat i li ha agradat, així que tenim algun punt guanyat. Sí, anem una mica amb avantatge ja. Sí. Bé, i com sempre, algun dubte o qualsevol cosa, vull dir, nosaltres via Twitter, Facebook, estem per allà, al telèfon de tota la vida, el que sigui, i després, com sempre, si també venen a buscar alguna recomanació del programa, doncs se'ls farà un petit descompte, ja que el miren, fan els plats a casa i després s'interessen pels vins, què menys. Bueno, doncs Marià, moltes gràcies i de seguida tastarem. D'acord, vosaltres. Ara que ja hem conegut el vi que ens recomana el Marià Rosàs de les bodegues